El Mollerussa ha acabat la temporada en penúltima posició amb 28 punts, tot i que els d'Adrià Gavernet ja saben des de fa setmanes que la temporada vinent jugaran a segona catalana, van poder lluir-se en el darrer partit a casa i es van poder acomiadar de la seva afició amb una victòria per la mínima contra el Torredembarra. El municipal de Mollerussa es va poder veure un partit molt atractiu, sobretot a la primera meitat, amb moltes ocasions per part dels dos equips. Vendrell i Rifi van ser els dos jugadors més destacats del maig i eren els que creaven més perill a la porteria rival. De fet, l'únic gol del partit va ser obra seua. Al minut 41, Rifi aconseguia escapar-se per la banda i feia una passada perfecta per a Vendrell. A la segona part, la tònica del partit va ser la mateixa, arribades constants tant del Mollerussa com del Torredembarra. Vendrell hagués pogut sentenciar, però Ambrós enviava la pilota a córner. Al minut 72, l'àrbitre assenyalava unes mans a dins de l'àrea del Mollerussa. Però Espinet, amb una molt bona actuació durant tot el partit, aconseguia aturar el llançament de Fermi. Abans d'acabar el partit, el Torredembarra encara va gaudir d'algunes ocasions clares, sobretot a pilota aturada, però l'esfèrica sortia primer alta i després fregant el pal. Content per haver guanyat el dia del meu comiat i per l'afició i per l'equip. I bueno, els dos equips han tingut oportunitats, i bueno, però crec que el resultat fa justícia. Nosaltres potser hem gaudit d'un parell de més clares. Hem estat doncs ben posats, sobretot la primera part, un bon futbol, que arribem molt a prop de la seva porteria. El Mollerussa s'acomiada de la temporada amb aquesta victòria a casa. Els del Pla d'Urgell descendeixen de categoria i l'any vinent jugaran a segona catalana en una temporada en què no comptaran amb el seu actual tècnic, que ja va anunciar fa setmanes que deixava el club.